A baixa mar, la Mediterrània eterna et traça fugitius dibuixos d'escuma sobre l'arena, mentre dalt, a Sant Antoni, prens l'olor a ginesta i romaní de la Pineda. Ets mar i muntanya, marinera i rústica, rural i urbana. De remota naixença, alhora propera i llunyana, cruïlla de camins mil·lenaris, mai bandejada per la història. Fins les pedres aquí guarden memòria, les que van ser carreus de la vila romana, del castell en són ara la murada. Viscuda per molts pobles, aldea cossetana, pedrera dels romans, el Gaià, frontera dels comtats catalans. Per això avui, els homes i dones, nascuts aquí i vinguts de fora, que compartim aquesta antiga terra d'humana sang i suor pels segles regada, volem ser com aquella vella olivera d'arrels pregones que cada any brolla amb força renovada. Enamorats de tu, tal vegada embruixats, potser va ser una nit d'hivern en escoltar als racons de la Vila Closa només l'eco de les nostres solitàries passes, o una matinada d'estiu en sentir des de la sossegada platja la fresca brisa marina a la cara, o una tarda de primavera passejant pel bosc de Ribera sota el juganer clarobscur de l'Albereda, o potser va ser una tardor contemplant l'encès capvespre en un cel cristal·lí netejat pel mestral. Ara som aquí, encisats per tu, Altafulla, el nostre petit i estimat lloc en el món. Volem enlairar entre tots un nou castell que no serà de freda pedra, sinó d'humans desitjos. Tenim l'esperança, tenim la voluntat i mirem cap al futur sense oblidar el passat.